Omple l'escena i es fa vida. Genera respecte, admiració, devoció i aplaudiments arreu del món. Va perseguir el somni i el somni és veure-la actuar. El somni és ella. Núria Espert avui al divan. Benvinguda, senyora Moltes gràcies. Ens fa moltíssima il·lusió de poder compartir avui aquesta estona i que més ens hagi rebut a casa. A mi també em Molt. fa molta il·lusió que hàgiu vingut, perquè jo no em podia traslladar, i tenia ganes d'aquesta entrevista per poder-me comunicar amb la meva gent. Amb la seva gent. La seva gent és Catalunya. Sí, la meva gent és Catalunya. Añora, sí. Catalunya, aquí a Madrid? Uh, visc molt bé aquí, molt, molt, molt a gust, però sempre es troba a faltar el lloc on un ha nascut, no? Ah, Perquè, bé. a més, hi has deixat persones, hi has deixat... Um, records, uns bons, uns no tant... Però formen una part, una part preciosa del que un és a cada moment. Vostè diu no em podia traslladar per gairebé la bisaltana, eh? per aquí la sala. Vull que la veig molt en forma i molt bé, deu tenir alguna cosa secreta. Sí. No, per secreta. de feina. Continuar fent projectes, continuar estant a l'escena, la fas sentir com encara ara? Molt bé, viva, viva eh? interessada pel viure. Ai assustada, preocupada, temerosa, de... sempre que es comença alguna cosa nou es té, es té molta por, no? No estic, sé que t'hagis por... tornat molt tonto. Por, por, de què? Por de què? Por de què? Doncs de que no estiguis a l'altura, de que t'equivoquis, de que no sigui allò el que havies de fer. Moltes pors. Ha triat l'obra vostè? sempre ho trio jo sempre de... tria sí, l'obra perquè quan vam formar companyia amb el meu marit el 59, sí. des de llavors sempre ho he triat jo Ah, vostè eh, ha trigat un minut a parlar del marit eh? Sí sí, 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 encara no, encara no, encara, encara no, no, encara no, no, com encara com no si diguéssim, fa. no? <laughs> És persona cabdal a la seva vida, eh? Sí, naturalment, sí, sí, sí. Sí, 39 anys junts han estat. 39. I era molt joveníssima. Vostè quan es va casar? 19, 19. Quan li vaig dir que sí i 20 quan ens vam casar. I ha estat molt important perquè eh, algun cop m'ha dit que ell va creure en vostè, fins i tot més del que vostè creia en vostè mateixa, que ja era, eh? No, i tant, i tant. Era, eh? eh sí. no, no era tant, no era no tant. No era tant? No, jo, a, a mi se'm van pujar els fums quan vaig fer la media. idea. Que bona. El grec, als 19 anys, em va semblar doncs, que allò era molt gros i que tallant endavant, tot aniria fantàstic, i no va ser veritat i això em va fer baixar els fums a la terra. que diu altra vostè, sí. pujar i baixar els fums. fums. Els fums, sí. Els fums van baixar del tot, vaig fer coses sense massa relleu, eh, fent substitucions a la companyia del Tamayo, res interessant la veritat, i vaig tenir una gran decepció. Però l'Armand, ell creia tot allò que havia llegit als diaris, perquè no m'havia vist treballar oh, bon. mai. Però es va creure tot allò que em deien. I llavors <laughs> va bueno. ser ell el que va prendre una decisió completament suïcida. Suïcida no, que els va anar molt bé. Però era suïcida, de crear companyia amb una noia de 20 anys. o sigui, sí. I, sí, sí, ja. i amb pocs diners i amb molta imaginació Cap diners, caps diners, caps diners. molts deutes molts deutes, eh? Sí. i d'ençà de, de, llavors tot aquest temps vostè ha mantingut sempre una mateixa manera de treballar escollint molt bé el que fa, pensant-s'ho molt bé m'he equivocat molt també eh? Oh, però aquí no es pot equivocar, diríem, amb tantes obres tants sí, anys, no? sí, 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 sí. i l'error on se l'ha d'admetre també? quan s'equivoca què li passa? doncs... Eh... Uh... Sobretot, no s'ha de donar la culpa a ningú, que és el, el primer que et demana l'ego, no? Eh, clar, que diu allò de que els, el, els èxits tenen molts pares i moltes mares, i els fracassos, <laughs> fracassos són orfes. Són orfes, sí, no? sí, sí. Són orfes. Doncs no, els fracassos no són orfes. Uh, sí, sí, has tingut la responsabilitat d'escollir, i és la responsabilitat de la que no ha anat bé. I aprendre, perquè... Potser hagués tingut una altra carrera si no hagués tingut fracassos, una carrera més més tranquil·leta, no sé. Ah, vostè eh, està satisfeta amb el que ja ha fet al llarg de la vida. És dir, si ara s'atura i fa balanç, està contenta. Eh, doncs no no penso que hi ha moltes coses per fer coses que tenia que haver fet per força i que no he fet. Què diu ara? Com ara què? Com ara què? Com ara Edda Gabler, com ara la Cleopatra, com... com... Uh, N'hi ha quatre o cinc d'aquestes que dic, ai, que estúpida, que estúpida. Però si ara tallés, si sí. ja no fes res més per alguna raó sí. de salut, de tantes raons de cansament, no ho sé mm -hmm. pel que fos, Sí que estic satisfeta, sí, del sí, que he fet, sí. sí. Ara, si continuo, no estic satisfeta perquè he deixat moltes coses que tenia obligació de fer. He fet pocs autors contemporanis, uh -huh. però verdaderament contemporanis. O sigui, jo crec que el Lorca és un contemporani, el Bally Inglaterra, així ens defensem, però autors vius amb qui treballar i anar construint l'obra, això ho he fet massa poc. És interessant, eh? és a dir, si ara s'aturés diria que sí que, que, està satisfeta i si no, no, perquè vostè és molt exigent amb vostè mateixa. I perquè penso que hi ha moltes coses que no he fet que encara puc fer. Encara, eh? Molt bé. Com ara? com ara algun mm. jove autor que m'agradi molt i estrenar-lo, i que ningú hi cregui, i que sigui jo la que el descobreixo. Tot això és enveja de la Margarita, Xirgo, com es veu ben clar. Escolta, quan va a prop de casa seva, vaja, a casa seva, allà on va néixer, hi ha una placa. Sí. Ah, uh, i, i, se la mira, eh, la placa i diu, mira, mira, i és, i és, a l'Hospitalet no? clar, quina sensació ha de fer diríem allò, amb vida i haver rebut el, els homenatges al el favor del públic, de la gent que t'ha vist néixer de la, de la població, no? Ha de ser una cosa molt especial és, és molt tendre és molt tendre, recordo que quan van posar la placa i vaig anar amb la mare, mm. amb la meva mare i va ser ella la que va tornar el dia inoblidable, no? Perquè totes les seves amigues del barri eren totes allà, eren totes molt grans, perquè la mare ja era molt gran, i les abraçades, i oh, benvinguda, benvinguda, oh, tu, aquí, oh, la Nuri, oh... Va ser molt maco. Li deien benvinguda perquè la rebien bé, però perquè ella es deia benvinguda. Se'n deia. Ah, se deia. Com eren la benvinguda i com eren en, en Just, el, la mare i el pare? Doncs... no sé, uns noms, uns noms així especials. Sí? Perquè Just, Justo, també, no?, Just... Um, doncs eren molt diferents, tan diferents que no es van entendre gens pobres, tots dos desgraciats, és clar. Eh, uh, el lligam es va trencar molt aviat, però vivíem tots a, a casa Santa Eulàlia perquè no hi havia diners per anar se en el lloc, ni el pare podia anar se en, un altre lloc, ni jo me'n podia anar amb la mare a un altre lloc perquè no, no ens ho podíem permetre. Però tinc que agrair que mai de la vida, mai, de, mai, mai mai vaig sentir una paraula més alta que l'altra. No vaig presenciar ni una discussió. Només hi havia... Allò era una nevera, diguéssim, no? Era fred. La casa era una nevera. Però, però quina sort vaig tenir que no vaig sentir ni crits, ni, ni una mala paraula, mai, mai de la vida, mai. El pare va anar a la guerra. Sí, i la va perdre, pobresa, clar I la va perdre, eh? Es parlava de la guerra a casa? Poc, poc, molt poc, molt poc. Era potser, allò que es volia oblidar. O potser massa poc. Massa jo poc. recordo més les coses del pare d'alguna vegada que havíem anat amb gens del barri, mm -hmm. i llavors se'n parlava, no? I cada un explicava la seva. I, I jo era allà, i érem allà perquè era alguna alguna reunió de, de, de barri, no? uh -huh. i la mare també era allà. I allà li vaig sentir explicar unes poquíssimes anècdotes. Totes eren molt tremendes, perquè de la guerra tothom ve amb coses terribles per explicar. Sí. I encara que ja havien passat molts anys i la gent, dintre de lo possible, s'havia calmat. però recordo una cosa que va explicar el pare, que un dia... No sé si n'he parlat mai, d'això, però un dia... Eh, tot el seu grup... estaven així, endavant d'ell, i ell es va quedar enrere perquè tenia descomposició de ventre i es va quedar mm. amb un arbre sol. I de sobte, dos nois com ell, perquè eren tots molt joves, sí. dos nois com ell van aparèixer... i un d'ells li va posar la mà a l'ombra i li va dir hijo de la passionària de ter preso. Això sembla... Oh. sembla verdaderament de... d'un... De pel·lícula. D'un serial no massa bo. Però això, li vaig sentir explicar un parell de vegades, una vegada a la família i una vegada... no a la família, a la mare i jo, sinó... La família més un, extensa. Un dia de família a casa. Sí. I després aquest dia de... de què tothom explicava les coses tremendes, no? i el meu pare va matar amb aquells dos nois. I el meu pare era un fuster, amb poca educació i un bon home, suposo. Suposo que ho hauria de dir amb, amb pena el seu pare també, o, o sí. no, amb, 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 com no, estrany tot... No, tot s'explicava molt fred em van afusellar i no em van matar com si no s'hi posessin sentiments no hi hagués com una distància emocional no, perquè no, si no, no no es podia no. suportar no, esclar, jo ja tenia 10 o 11 anys vol dir que jo vaig néixer el 35 vol dir que havien passat el temps suficients per explicar-ho a distància sí, igual que es parlava de que no hi havia feina i de que potser es posava més passió no hi ha feina, jo m'acau un cony no, no treballo des de fa un any això era més apassionat però aquelles coses que van sortir no sé com, no me'n recordo, esclar aquelles coses s'explicaven eh, en la meva memòria distanci... brechtianament oh. això només ho pot dir vostè brechtianament, sí avui Núria Espert és al divan del suplement de Catalunya Ràdio la cales perquè li agrada això és també de l'Armando sí. l'Armando quan va entrar a la meva vida era un boig de l'òpera uh -huh. no tenia un repertori massa ampli del que li agradava però el que li agradava li agradava amb passió i recordo que els primers diners que vam tenir va ser a Canàries i l'únic que ens vam comprar va ser un tocadiscos uh -huh. i muntons de discos de... Discos, com es diu? Discos. Discos. Disc i discos, de... sí, sí, ja ho podem dir. Sí, no? sí. Discs costa massa i ja ens accepten Discs, discos, no. sí. Discos. Doncs eh, tots d'òpera, no? Tots d'òpera. I després, des d'aquell dia, que a casa nostra i tots els nostres veïns, tots ens vam fer molt d'òpera, perquè l'esman la posava a tota pastilla. <laughs> la sentien i els i veïns. I anàvem convertint tot el cocebre Quan vam tenir la casa del Cocebre hi havia una terrassa, hi havia una piscina, i tot el dia, des de les 10 del matí fins a les 11 de la nit, se sentia doncs, els grans ídols de l'Armando, que van ser els meus també, és clar. I en Plàcido? El Plácido era, era, el preferit de l'Armando. Que voz, que tenor, encara riem amb les filles, sí. perquè s'havia fet com una muletilla de l'Armando. Sempre que el sentia, que voz, que tenor. I ara nosaltres quan diem, el Plácido canta aquí el real, el no sé què, i tot, les tres. tres. Que voz, que tenor. Vostè havia treballat amb el Plácido, sí, no? Sí, el vaig dirigir a Los Ángeles, a Carmen, uh -huh. una Carmen que havia fet a Covent Garden. I després aquesta Carmen va anar a Sevilla per l'Exposició Universal, el 92, i el Plácido va dirigir l'orquestra la cantava en el Carreras i la Verganza però el Plàcido dirigia. I això m'ha donat la possibilitat de tractar-lo una mica i és adorable. Ara alguns oients deuen pensar, però com va poder fer alçar aquesta noia tan jove eh, en un barri on el pare o uns veïns podien dir que feia un any que no tenien feina, que venien de la guerra, que eren anys freds, grisos, no? No sé si va passar fam vostè a eh, la seva família? Uh, home, Farinetes, en vaig menjar moltes i em feien plorar les farinetes, però eh, vaig tenir una, un avantatge, i això crec que em va ajudar a tenir salut, i m'ha ajudat a tenir salut, i és que l'àvia, la, la iaia Lola, mare de la meva mare, uh -huh. tenia un puesto de pollastre. Ah, llavors tenien menjar a casa. Teníem les tripes, teníem les crestes, les Tenia... Teníem... potes... Ah, el que no s'enduia la gent esclar, de la botiga. Esclar. Menjaven això. I fèiem... No, no, fèiem... Ja un... Fèiem... caldos, no? Deuríem caldos boníssims. Però extraordinaris, boníssims boníssims. Eh, els caldos van acabar amb les farinetes. Oh, que bé, no? Sí. Però d'aquella noia en aquest entorn on no hi havia gairebé diners, aquesta persona que ha pogut anar a dirigir arreu del món com va poder fer aquest salt? La mare aquí va tenir, tenia un ull, una dona que pràcticament no sabia llegir, però que tenia instint d'art. No sabia no? escriure. Escriure, llegir. Llegia, llegia bastant. Més bé, però um, va tenir instint d'art quan la veia vostè començar a ballar, que la nena faci dansa, no? Quan la veia, ell, ella et agradava teatre i el pare també, això els unia, no? no? Molts s'havien conegut fent teatre d'aficionats, <coughs> perdó, fent teatre d'aficionats a Santa Eulàlia, fent Terra Baixa, concretament, jo em dic Nuri per això. Conta tu, eh? Conta tu. <laughs> doncs, uh, sí, parlaven de teatre, els hi agradava molt, hi anaven molt poc des de que jo vaig néixer, no recordo que hi anessin mai, però m'ensenyaven versos i jo els deia i tots dos pensaven que els deia bé, cada un m'ensenyava la seva escola, que eren completament... Diferents, Diferents. eh? Diferents. El pare era molt Enric Borràs, eh? de sang i fetge. I la mare era més tranquil·la, oh, oh, més... Oh. més Eleonora Duce, diguéssim, per entendre'ns. I llavors eh, jo recitava, ells estaven encantats, i tot va rodar sol. Em va sentir el i va dir que feien unes... Llavors se'n deien proves, ara se'n diuen audicions. Mm -hmm. El Romea, buscant un nen o una nena per una coseta, em van agafar i vaig començar a treballar al teatre. No, no m'agradava ni mica. Jo anava com el que va... a l'obra, suposo, com un treballador que està fent una paret, va cada dia a fer la feina. Però jo hi anava perquè els agradava a tots dos. Jo crec que si només li hagués agradat amb un... No ho hauria fet. Sobretot si li hagués agradat només al pare, no ho hauria fet. Però anaven tots anaven dos. Anaven tots dos. Anaven tots dos, passàvem la tarda del diumenge, ells prenien un... El pare no... Sí, jo crec que tots dos prenien un cafè amb llet, em sembla que el pare també... recorda com amb, amb afecte, eh? Sí. Doncs mira, ara sí, ara però sí. llavors estava desesperada. Per què? Perquè ho detestava, tenia por, eh, molta inseguretat, la memòria, el que, com anava vestida... Molta inseguretat. I Doña Pepita, li deien així? A la... Sí. Qui era Doña Pepita? Era la professora més maca que hi ha hagut mai al món. Doña Pepita era una senyora molt catòlica, molt de dretes, molt bona persona, i era la meva segona mestra. Primer vaig anar a un, a un pis de Santa Eulàlia que ens van ensenyar, doncs les lletres i les quatre regles, diguéssim, no? ens van ensenyar a llegir i les quatre regles. I després, no recordo quants anys després, dos tres anys després, vaig anar a un col·legi que estava a la a Santa Eulàlia. Uh -huh. Al costat dels burots que separaven Santa Eulàlia de Barcelona, no? Hi ha anys que no sentia la paraula burots, Els burots. ja ho diu bé, ja. Eh? I que jo la deia, també. Sí. Deu fer 50, compte. <laughs> és que és una paraula d'aquelles... Que ve sola, que ve si sola. sola. No sé si... com es diu en castellà. Tampoc no. ho sé, i amb castellà no sé com es diu això. <laughs> doncs, uh, allà mateix, al costat dels burots, hi havia una escola de nenes, només, no? I anava a l'escola, i donya Pepita bregava amb, amb 40 o 35 o 40 criatures de totes les edats, des dels dos anys fins a les majors, uh -huh. que érem nosaltres, que en teníem 10 i 11, no? Sí, déu nhi I va deixar un record imborrable perquè era tan dolça, tan maca ens feia resar cada dia, és clar, era la... I ella era catalana, sí. però tenia prohibit parlar-nos a... en, català. en català. Així és que ens donava les classes en castellà. I quan xerrava massa i s'enfadava, de deia, i ha hora! O sigui, cal·la, per mi, i ara, no? Ai. I ara, que feu que parleu? Ah, I ara, què? no Adorable, ara. adorable, adorable. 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 Ara vostè no va acabar el batxillerat i en canvi no, no. és una persona que ha llegit, és una autodidacta que s'ha format, eh? Sí, quin remei hem quedat. La... Oh, però com és que no va acabar els estudis al el batxillerat? No, ja no ja no era possible. Feia 12 funcions a la setmana, mm. clar. Més tres infantils a la setmana, són 15. Assejava la pròxima i estudiava la pròxima. Impossible, impossible. No, llavors vaig gairebé caure malalta i vaig tenir que deixar l'escola. El que passa és que no pensava que deixava l'escola, pensava que la deixava mentre I estés fent est... això. No pensava que era ja definitiu. No, eh? no m'ho semblava per res del món. Pensava que un dia el Romea no em contractaria ni I fins aquí havíem arribat. No? El moment en què li van pagar algun diner va ser important per casa, no? Bé, Deuria ser un canvi. Molt, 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 Va ser... va ser un canvi importantíssim. Vam viure millor, tots vam viure millor. I vostè de petit, va voler ser ballarina. És molt alta, per ser ballarina, no? Vostè, A... A... O no? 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 tenia cap mena, cap mena de possibilitat de ser És més bellarina. fàcil ser ballarina si s'és petitona, perquè del punt de la gravetat i tot allò, no? Jo me l'he mirat abans i dic, ja ho entenc, és altíssima. No, sóc llavors... altíssima, altíssima. És altíssima. I, i quan sí. era joveneta encara era més altíssima. Això sí, això ah, Clar, que les... No... sí. he baixat un parell de centímetres. No, ho dic per això, dic perquè les noies sí, eren més sí, sí, petitones, sí, llavors, que, és que, que amb, la, amb, els anys... Tenia 1,67 metro 67 i ara tinc 65, o sigui que sí, he baixat dos centímetres. Però no era problema, de ser alta. Era un problema de que era negada. negada. M'agradava amb passió. M'agradava amb tanta passió que sí. tothom em donava classes particulars sense pagar, però era per, per, per lo bona nena que era i per lo que m'agradava i la passió que hi posava. Quan veus les fotografies sí. que ens en feien una cada any a l'Institut del Teatre, perquè jo estudiava a l'Institut del Teatre, quan veus les fotografies dius, però i aquesta? Totes les nenes aixecaven el, la cama de un nidó perquè ja portàvem un any, dos. El meu era, era, impossible, gravetat total. Si jo li dic la princesa està triste, què tindrà la princesa? Què hi ve després? los suspiros... se es, escapan de su boca de fresa, que ha perdido la risa, que ha perdido el color. Era una era un, un de mis una... platos fuertes. La, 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 la una, sonatina plats, de, de, una sonatina de Rubén Darío. Sí, eh? i al costat de Rubén Darío hi havia coses més dolentes i de seguida hi va haver una cosa del Lorca, el romance de la luna a luna i la pobilleta que era horrorosa i una que m'havia ensenyat el la pare que era, era d'en de... Pitarra eh, no? la no sé, sí, la... de Frederic Soler ah, sí, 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 sí. Pues és dolentíssima <laughs> almenys a la meva memòria i el que vol dir encara és més horrorós Sí. diu que la nena es mora de pena perquè ja no agradarà, o sigui, una cosa... Però ens agarra eh, quan la va veure vostè, què va dir? Ai, Déu meu, una frase que me la sento dir a tota hora, <laughs> que tenia uns collons com un toro. Ai, oh, m'ha perseguit tota la vida això, qui ho devia explicar? A lo millor jo mateix, no crec, jo no. Jo crec que això ho va explicar el Xavier Regàs, que era Pot ser? allà i que va treure paper i llàpit i s'ho va apuntar. I després, sempre que me'l trobava, el Xavier era un home encantador, però en aquell moment era un dels que m'estava examinant per entendre'ns, doncs sempre, sempre m'ho deia i ho explicava a tothom. I és clar això és simpàtic. Però no. és que bé... Això explica la voluntat no? i el perseguir el somni. El somni era ser el que és, no? la magnífica actriu que el món sencer ha aplaudit. Era aquest el seu somni? Potser el somni dels meus pares o potser el somni del, del Xavier Regàs, però no era pas el meu. El, quin era el seu? El meu treballar i cobrar. Una cosa molt més senzilla. Molt més senzilla. Però quan va arribar a tenir la, sensació, la gairebé certesa que treballaria tota la vida i ja no hauria de passar eh, amb aquells caldos de les crestes dels galls i les potes i tot això. No va pensar, "Sí, sí, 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 puc anar més?" Sí. Sí, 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 sí. sí, sí. Clar. Estava el romer encara i vaig ser 4 anys que varen ser 4 anys de transformació, de metamorfosis total. Sí, vaig entrar tal com t'he explicat i vaig sortir, vull ser una actriu, Deus? vull, vull que em dirigeixin bé, vull papers més llargs, vull que em paguin més també, però sobretot vull ser una bona actriu, sí. D'allà ja vaig sortir així. I l'Esteve Polls, que va ser la persona que em va, que em va treure del Romea, per anar a l'Orfeo Gracienc, a fer mm -hmm. una temporada amb ell que va ser definitiva per la meva carrera, encara em va ajudar més a, eh, a que l'ambició artística es desenvolupés. Si sí, ara sent John Lennon i l'imagin, que ens l'ha triada, què li ve al cap? Per què ens l'ha escollit? Doncs perquè sempre m'emociona, perquè, perquè l'he sentida en moments especials, perquè va ser una persona que va pagar amb la seva vida una cançó, no? Avui, Núria Espert, al divan del Suplement, a Catalunya Ràdio. Estem mirant ara la senyora Espert, parla de John Lennon i s'emociona. És que... sí, sí, hi ha un lligam amb tota la gent que admiro. I va ser un final tan trist, perquè... imagina, era el començament d'alguna cosa... per ell, no? i va ser tallada. Tot, això sempre... Amb... Hi ha tants artistes, tants, i a casa nostra també molts, que han sigut tallats en el moment en què Començaven tot floria. Tot floria. l'aire al vol, sí, no? Sí. Quan vostè és al, a l'escena, a l'escenari, no sé com ho fa, eh? li pregunto, hi ha un compartiment estanc perquè si allò que està, eh, aquell text que, sobre el qual està actuant, no li faci mal si realment és un, una, una, història de dolor. És a dir, com s'ho fa per no viure, per no descarnar-se en les emocions tan certes que hi ha, que s'han d'interpretar al teatre? Oh, quina pregunta, perquè és que no ho sé ben bé. No sé ben bé com, com passa això, sé què passa però no sé no sé el trànsit com es fa eh, jo sóc jo i al mateix temps jo sóc jo amb una amb una missió no? una missió de convèncer que sóc una altra persona de que tot això és clar, l'exterior és aquest sempre el mateix eh? els cabells no sé què, els ulls no sé què, o una disfressa, però tinc la missió de, de convèncer, de convèncer, de, de defensar la persona que estic interpretant. La no? La persona que interpreta. De vegades és molt desagradable defensar aquesta persona perquè bueno, no m'ha passat tant, però per exemple, a Virginia Gulf, per exemple. Sí. Doncs és una obra que no m'agrada i un personatge que detesto, no? El vaig fer perquè l'Adolfo estava molt malalt Marciac. i havíem estat barallats molts anys. <laughs> I em va demanar que ho fes i... i ho vaig fer, per sort, perquè després vaig disfrutar a primera fila de la millor interpretació que ha fet mai l'Adolfo i tot allò que havia passat és generosa. Eh? Tot allò que havia passat, tot allò que havia passat ja no tenia cap importància i podíem riure junts i amb tot lo malalt que estava vam aconseguir fer una, una molt bona amistat a última hora. és que el paper és més gran que jo, llavors un fa tot el que pot per enfilar-se, per aixecar-se, per, per arribar-hi i tot a tu et... Trastornes. Es transforma. Tra jo dic que es transforma i vostè diu es trastorna. Eh? Trastornada, sí, trastornada. Estic trastornada quan arriben aquests moments. No, no sé si suposo que transformada, però sóc, estic trastornada. Sense instint de conservació, trastornada. I on és la realitat de la seva vida? És a l'escena o és fora de l'escena llavors? Jo crec que és un complement eh, uh, hi ha una vida privada que hagués pogut ser d'una altra manera, que ha sigut d'aquesta, hi ha una vida artística que hagués pogut ser d'una altra manera, ha sigut d'aquesta, però els, la vida m'ha portat i, i jo també he lluitat per defensar-ho, perquè vida i teatre es facin una sola cosa, però aquí dintre de teatre no n'hi no ha, o jo no me n'adono. Potser les filles et dirien, mira, alguna vegada sí, però jo no me n'adono. Vostè és una bona àvia? Ai, sí. Bona, filla, sí. sí? bona filla, bona... bona... mare? Bona mare, ah, s'hauria de preguntar. A les filles. A les filles, perquè la seva infància, més infància, va coincidir amb els moments de més lluita, amb la creació de la companyia, amb la defensa d'això. Viatjàvem sense parar amb elles o sense elles, quan viatjàvem amb elles era perquè la meva mare podia venir i portar-nos a les nosaltres mai no ens agafàvem un dia de vacances el dia sempre era per anar a veure-les a elles però de tota manera jo crec que elles pensen que ens van tenir poc els primers anys però això li han dit o s'ho fa vostè no, no, no ens a, ho no expliquem, sí, ens sí, ho expliquem. Sí. ben dit ben, ben dit. Dit. Ben dit però sí, però sí. sí. Ben dit, però sí. Però sí. sí. I amb la mare sí, ha sigut... Jo crec que ha sigut una bona filla, sí. Menys del que ella mereixia, perquè ningú podria arribar-hi, però he fet tot el que he pogut per ser-ho, sí. Diu que de la seva mare recorda el posat digne, no?, amb la dignitat amb què l'ajudava. Dignitat, he vist aquesta paraula. Dignitat. Sí, la dignitat, però no... Què no no l'altivesa, el... no? Què has dit? El posat... No, no, la manera no. de poder tractar-ho... Posat, de... posat no. cap ni un, al contrari. Dona modesta, dona senzilla, era per dintre la que cosa. Que era digna. Era per dintre, que era una persona absolutament mai vista. Ens ha triat un bolero de Nat King Cole. Per què? Doncs perquè era el que ballàvem amb l'Armando quan anàvem a ballar, que érem nòvios. Núria Espert, avui al divan, dels 19 anys als 70, ha fet Medea. Sí. És el que més ha fet. Sí. Li agrada aquesta obra, ho té tot? Uh, de vegades no l'he triada jo, és, és molt curiós. Uh, jo no vaig triar la primera, em va caure... em va caure del cel. Uh -huh. La senyora es va posar malalta i me'l van donar a mi. El vaig fer i va ser importantíssim per mi, perquè vaig descobrir que era una actriu i que podia ser una bona actriu si m'hi posava de debò. La segona ja sí la vam triar l'Armando i jo, perquè estàvem fent Gigi i Anna Cristi i ens demanaven, pels festivales d'Espanya, ens demanaven una tercera obra i vam muntar la Medea. Aquesta la vam triar nosaltres. Després, una altra la va triar el Tamayo. Sí. Uh -huh una altra la va triar el Cacoyanis, i una altra la vam triar junts el Fabià, el Pasqual i jo. Uh -huh. I me'n deixo alguna encara, sembla que me'n deixo una. I la Medea la va triar la Papas, la que jo li vaig dirigir, la va triar Irene Papas, Se'n va demanar que la dirigís a Medea. La va triar ella, jo vaig parlar amb el Mario, i la vam fer el grec el, el 92. Com es viu el pas del temps? En general, bé. En general. En general. Jo parlo de mi. Sí. En general, bé. Oh, que bé estic, per exemple, ara. Em miro molt mirall i dic, oh, però estic fantàstica. Diu això, eh? Oh, sí, oh, que guapa. D'aquí dos anys en tindré 80, però com es... no es pot creure, però com pot ser, però com pot ser. De vegades dic, però aquesta idiota que aquí no hi era, una arruga que aquí no hi era, aquesta imbècil, què fa aquí? Què fa aquí, què? Què fa aquí, aquesta? Yeah. O si no hi era... No hi era, fa un mes no hi era. Què fa aquesta idiota? Oh, però quan venen aquestes idiotes que diu vostè, venen per quedar-s'hi, eh? Ah, sí. Ja et pots posar cremes, ja pots dormir 8 hores, tot el que diuen les guapes, guapíssimes que fan, i que no és veritat, que no és veritat. Fan, moltes, fan moltes més coses. Ah, fan... Que dormir. No, diuen, diuen totes, oh, jo em netejo la cara al vespre i al matí, i em poso una crema hidratant, i ja, I ja està, està. Eh? menjo de tot, eh? de peso eh? 45 quilos, <laughs> menjo de tot, mai he fet règim, m'ho ha la natura. Doncs no, no, <laughs> no de tot això rena. no. no rena. <laughs> Fan moltes coses que jo no, no he fet. N'he fet algunes, però no totes les que podrien fer que ara estigués millor del que estic, que m'agrada molt com estic. Una vegada, però, va tenir una depressió. Sí. Què diria a les persones que ara ens escolten i que l'estan vorejant o hi són? Doncs jo, jo crec molt perquè és clar, és el que a mi m'ha servit cada cadascú parla del que li serveix. Hi ha gent que li va bé un sofà i sis anys d'explicar-se. A mi em van anar bé les pastilles. Jo vaig trobar una, una psiquiatra que em va receptar perquè les psicòlogues no poden receptar. Una psiquiatra que em va portar un amic de l'Armando, que era anestesiòleg, boníssim, i l'Armando li va dir a la Núria no es pot aixecar del llit, per això fa tres mesos que dura, però estem desesperats, però no hi pot fer més, està tan trista, està tan malalta. I ell va dir, eh, està vestida? Diu, va amb xàndal, diu, doncs amb xàndal, anem a veure una doctora. Això passava a València. Uh -huh. Nosaltres estàvem al Cofebre i eren els nostres veïns. Es deia Vicente Julià, una persona meravellosa, a qui li dec moltíssim, ja és morta. Desgraciadament va morir en un accident de cotxe. Em va agafar i em va portar a una psiquiatra, a un hospital de València, no sé quin. Jo vaig començar a plorar, perquè és el que... És el que fa no una és... persona que sí, té una depressió. Sí, sí, sí. En quan et diuen com estàs, oh! ja plores. Sí. I aquesta persona em va dir, em va escoltar, sí, tens una, tens una depressió, no és gravíssima, gravíssima, has pensat en matar-te, dic, home, no ho dic, però tornant de Londres amb l'Armando, després de l'estrena, pensava, ai, tant de bo, aquest avió se'n ojalà se'n surt aquest avió, no puc, no puc viure més. I em va dir, bueno, vale, bueno, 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 doncs mira, et donaré això i et donaré això. Em va donar un, un antidepressiu pel matí i un antidepressiu per no estar tan nerviosa, no, no, un tranquil·litzant. Un tranquil·litzant pel Molt bé. vespre i em va anar pujant. Perquè des... pogués dormir. Clar. I, I perquè es, es, calmés, més bé. es calmés tota aquella cosa que no em deixava viure. No, no podia estar dintre del meu cos, no podia estar no podia estar, no podia veure ningú, no volia que entrés ningú, ni la meva neta petita, ni la mare, ni l'Armando, ningú, les filles, ningú, ningú, ningú. I això va durar com tres o quatre mesos. I va ser l'Alícia que va dir, tens una depressió de cavall. I jo, què va, què va, estic cansada, estic molt cansada, he treballat massa, és una estupidesa, la de l'òpera, m'ha desgastat, estic destrossada. No, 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 tens una depressió. La tenia i me la van curar la vaig veure aquesta persona dos vegades. Em va dir quan tenia que anar canviant la medicació, em va donar unes ordres, no prenguis cap decisió mentre estiguis així, cap ni una, totes les equivocades es prenen donant una decisió, no em prenguis absolutament cap, ni bona ni dolenta, res, no facis res fins que et trobis bé, que no estaràs bé, però et trobaràs bé. I els 22 dies va ser com si em traguessin... Sortís al sol, eh? Sí. Com si em traguessin un un pes de sobre i vaig començar a anar amunt, em vaig començar a aixecar del llit, vaig començar a seure a la taula a dinar, vaig començar a viure. I a mesura que anava pujant la dosis, fins a tal punt on ella va dir, vaig poder, perquè la meva desesperació és que jo tenia que anar a dirigir la traviata a la Royal Opera de House, a la Royal Opera de Glasgow, i tenia un contracte firmat i havia vist els cantants. Bueno, era, era no fer-ho era una cosa terrible per mi, i més terrible encara, perquè com que estava tan malalta, encara em semblava més que gros. Que s'enfonsava el món, clar. Que s'enfonsava el món, no? Vaig poder fer l'òpera, va ser un excitàs, va anar, va donar voltes pel tot el món, eh, da, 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 i ara, doncs, és un... com un mal son però un mal son del que et recordes de cada detallet, de cada coseta que senties, de cada pastilleta, del que et deia tothom, tothom, va dona, t'has d'animar, i coses d'aquestes que era... Que no serveixen que de res. Hauria pogut assassinar. A qui li deia, eh? A qui m'ho deia, perquè tu no pots, no ets tu, no, no hi ets. Què és important a la vida? A la vida és important Estimar i que t'estimin, jo crec que sense això tot lo de més, per què ho vols? Estimar i que t'estimin. No, no depèn d'un. També depèn quin caràcter tens, què t'han donat, quina capacitat pels sentiments quanta capacitat tens d'estimar, si en tens molta, si en tens poca, quina capacitat tens per l'amistat, quina capacitat tens pel sexe, per l'amor, tots són capacitats. Vostè diu la família, el matrimoni no l'aconsella, malgrat que vostè li ha anat tan bé. No, no. no, jo crec que no cal. No cal? No, no cal. No, no cal, no cal. No. I a la a... meva neta sempre li dic, no et casis, Bàrbara. I què diu la Bàrbara? Ai, no, no me'n tinc pas ganes, però fa por, perquè, és clar quan estàs molt enamorat... Et cases. Sí, sí. I en canvi diu, i els amics sempre, l'amistat eh, com un element essencial a la seva vida. Poquets, molt poquets, molt poquets, molt poquets, molt poquets, però molt intensos i per sempre, sí. I de molt lluny, eh? Venen de molt lluny. És difícil fer una amistat d'aquesta profunditat quan ja ets molt, molt, molt madur per no dir una altra cosa. Ara, parlant de quan havia d'anar a dirigir aquí i allà... Oh, jo ho vaig patir molt. Jo, jo era molt patidora, molt, molt. M ho vaig deixar perquè patia massa, no, no m'arribava a compensar. Dirigir em fa patir. Em... em sento una mica impostora, no ho sé. Eh per l'idioma perquè era no, anglès? No no, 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 no. En qualsevol no, idioma? En japonès, en hebreu, no, no. No. És el fet de dirigir, eh, no em dóna no satisfacció. Em dóna satisfacció si va bé, llegir les crítiques, tornar i explicar, no, així, com el que no com diu... Com no vol re. la cosa, sí. sí. com que no vol la cosa, no, és, vinc de Covent Garden, és que tinc, tinc tres òperes aquesta temporada, les tres al repartiment. No, és clar, estic una mica cansada, però vaja, s'ha de fer, què pots fer? Ah, que és no, bona, sí. eh? Sí, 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 Mateixa, sí. sí, sí. sí, sí. I l'Armando, l'Armando, sobretot, també l'Armando, amb cara de, de que no deia res, no, la Núria ja està dirigint a Tòquio, esclar, no. I sempre em volia enviar a Tòquio, l'Armando, Sempre volia que me n'anés a Tòquio. Jo deia, no, no això ja, això ja està fet, ja n'he fet dues i ja està. L'Armando, no, perquè allà és on valoren el que tu no siguis no, jo. To, to, no, que a Tòquio no m'agrada, que em poso trista a Tòquio, no, a Tòquio no. I ell, no, és que a mi m'agrada dir la Núria està a Tòquio. Diu, me'ls trobo i dic, la Núria està dirigint a Tòquio. Jo deia, Armando, doncs pues, vés-hi tu, vés-hi tu a Tòquio, jo ho explicaré i m'agradarà. I Déu, no, no. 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 No, de moment, no. De moment, no. No, no. no l'ha trobat per enlloc. No no. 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 Llavors, atorgar sentit a la vida és una qüestió de voluntat? És una qüestió de sensibilitat? De què és? Vostè ha trobat la manera d'atorgar sentit a la seva vida? Eh, jo vaig llegir en algun llibre que deia algú, no sé si l'autor o un personatge, se li ha de trobar un sentit a la vida, perquè la vida no en té cap. Mm. Doncs això és el que jo penso, que la vida no té cap mena de sentit i que nosaltres, per, per viure aquests anys que estem aquí, ni, ni hem de donar un. I com més obert sigui, més generós sigui, més, més feliç serà la vida i més, més gratificant també per un mateix. I si tingués una segona oportunitat, què canviaria de la seva vida? Imagini's que torna a viure i torna a començar. I sap tot el que ha après en aquests anys. Passaria 39 anys amb l'Armando sense casar-me. Això és una de les coses. I llavors guanyaria llibertat? No, ja la tenia, ja la tenia. Llavors què sí, hi guanyaria sense casar-se? Eh... Doncs la idea de que és per tota la vida, la idea aquesta que no m'agrada per ningú, que penso que, que és una idea falsa, que, no, que és una idea que no, que no està dins de nosaltres, que no... Que ve de fora. Que ve imposada, que ve imposada. Que no, que no estem fets per això. Estem això... fets per viure junts, si volem, i si no volem, no viure junts. Això canviaria, va, què més canviaria? Segona oportunitat. Els errors que he fet no els tornaria a fer, Suposo, en faria d'altres, eh? Faria d'altres, però tampoc ha fet errors gaire grans. Però me'ls estalviaria, perquè... <laughs> per dir errors en l'escena, com si diguéssim a l'hora de triar una obra... I jo... alguna vegada la vida també, alguna vegada confiança a qui no la mereixia, jo que sé, també he fet coses... O m'he equivocat de sobte amb una persona i he pensat que havia fet una cosa que no l'havia fet. Uh, sí, les tonteries que es fan. Cap cap de grossa, no en canviaria cap de grossa. Sí. I de què està més orgullosa del que ha fet fins ara? Doncs quan estem aquí, a, aquí a casa i el diumenge es menja la paella que ens fa la noia i tot això, quan estem la Bàrbara, l'Alícia, la Núria, doncs venen sempre pobres, eh? Vull dir que <laughs> algun dia deuen dir, oi, ara hem d'anar a casa de la mare a la paella però venen sempre, sempre que poden i si no poden, també venen i penso mira que, que, bé, que, ven, que m'han sortit que, que bé ho ha fet la iaia <laughs> que bé ho ha fet la iaia al final sí. eh? i és feliç vostè ara? doncs déu nhi -do. què és la felicitat? és un estat d'ànim? són fets? Què és, què és la felicitat? home, és no posar -te el telediari perquè llavors s'acaba és... si llegeixes massa diaris tampoc tampoc tens dret a sentir-te massa bé eh, sentir sentir que tens moltes coses que, que si no s'arriba a una certa edat no, no s'entenen que tot ho veus amb una perspectiva però jo tinc la impressió com de que, que ho entenc tot que ho puc entendre tot. Ara entén la vida uh, i les persones. I a tothom. Hasta el ministre verd, imagina't. Ui, llavors vol dir que té una capacitat sí. de comprensió, sí, sí, senyora sí. Espert. Sí, sí. Figuris, <laughs> figuris. Senyora Espert, és un privilegi eh, avui haver pogut tornar a parlar amb vostè. Eh, jo t'agraeixo que hagis vingut. M'has donat molta oportunitat de recordar, de parlar de coses que feia temps que no en parlava. M'ha agradat molt aquesta xerrada. I ens agradarà tornar-la a veure al teatre Barcelona, també? Oi, oi, tu diràs. Oh, ja ho pots comptar. L'estrena a Barcelona? Això no se sap mai. No, això no se sap mai, no depèn mai de mi, això. I té coses per fer? Espero que sí. N'hi han moltes per fer. Espero que tingui temps de fer la sí. Segur que sí. I nosaltres d'aplaudir-la. Gràcies. Gràcies.